L'Ajuntament de Riba-roja d'Ebre va decidir l'any passat canviar el sistema de calefacció a l'escola per l'elevat consum de manteniment de l'antiga caldera de gasoil. La instal·lació d'aquestes dues calderes de biomassa, un model pioner a Catalunya, ha suposat per al centre un estalvi energètic de 5.000 euros anuals. Durant molts anys aquí a l'escola s'havia utilitzat el sistema anterior, un sistema antic de calefacció, que aquest sistema doncs, suposava una despesa molt alta i no estava del tot optimitzat. Llavors vam prendre la decisió d'apostar per les energies renovables, com són la biomassa. Tant les professores com la direcció com els alumnes han trobat una millora substancial en el tema de la calefacció, les aules s'acalenten molt més i el sistema funciona molt bé. La subdirectora de Construccions, Manteniment i Equipaments de Centres Públics de la Generalitat, Núria Ibern, ja ha visitat el centre per interessar-se en la iniciativa, ja que es plantegen des del departament exportar el model a altres escoles del país. Ens va visitar, li va agradar molt el projecte i em va prendre molt bona nota i bé, esperem que d'aquí totes les escoles del nostre país puguin utilitzar aquest sistema. La instal·lació de les dues calderes de biomassa ha tingut un cost de 30.000 euros. El projecte forma part del pla de renovació de l'escola, que va començar fa 4 anys. La instal·lació ha anat a càrrec d'una empresa local. L'Ajuntament s'encarrega setmanalment del seu manteniment.